Un, dos, tres... Bon dia Bones tardes. i bona vesprada, gentada. Què, mam, per on hem de sortir? Jo avui crec que hauré d'estudiar un poc. Mam, nines, a on hem de sortir? Si hem d'estudiar un poc, Anem a anar a una una discoteca. Bueno, Mos ho pensam. m'ho de pensar i ja vaig dir coses. Toma. Bueno, tenim aquí dues convidades noves. Bé, les primeres que tenim. Bé, mos presentam. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per fi donar-nos un micro, perquè expressem-nos. Això em fa molta il·lusió, m'hauré de tallar. No, així de clar vos ho Maria, dic. tu per avant. Bé, sóc na Maria. Sóc na Maria Picornell. Jo soc na Marga Barceló. I no sé, és que jo vaig escoltar el vostre primer episodi i xerràveu de la vostra edat i tot això. Tot, Maria, tot. Això és com un currículum. Exacte. T'ha de dir tot, t'has de presentar. Vida! No, jo tinc 21 anys, fins d'aquí poc. I... No, però 21. I jo no som WIP, mai he estat WIP, però som IB3. Faig feina IB3. No sé Bueno, què millor idò. exacte. No sé què millor. Faig feina a una empresa subcontratada, però bueno, faig feina per allà. I estudiar audiovisuals. Bé, ja faig feina. I això, germana. Bueno, me toca. Jo tinc 25 anys, he estat UIP i ara faig feina de mestre i molt contenta. I estem un poc nerviosos, s'ha de dir. Sí, s'ha de dir. No, jo no ho faré, jo. No, jo pareix que estic més nerviosa jo que vosaltres, No, o sigui que... Nosaltres primer... Bé, és que vegin el podcast, perquè l'hem penjat també a vídeo a Spotify i a YouTube, o sigui que on deu. Veureu que no estem amb el mateix setup, perquè jo hi va haver comentaris que em van dir que fa una escala darrere vosaltres i la gent Està al tanto de tot, de tota, i jo ja vaig estar una setmana pensant en la punyetera escala. O sigui que, puta escala, elevada. s'ha acabat l'escala. No volen haters No, aquí, eh? no. Només amor. Amor. Pau. I comentaris bons. Exacte. Clar. Exacte. I per què ha canviat l'escala, Rosa? Com perquè hem canviat l'escala? En lloc de tenir una escala, ara tenim dos patitos. Sí, és que m'he tenim nova fixat. decoració. Això, a poc, així com vagi passant el podcast, aquí acabarà, bueno, tot aquí darrere ple de coses. Un cartell, que Que- ja ho he dit, i faig un llamamiento. S'ha de fer un cartell amb la seva cara aquí darrere. Clar, Amb el nom del un podcast. pot d'egoisme i aquí. Bueno, aquí. Mos passejarem per les festes amb la cartella. Per favor, i que si Camisetes, també volen camisetes. Buah, saps que estaria bé? M'acaba de donar una idea increïble. Una camiseta a davant, ja te diré coses podcast, i a darrere és d'això de Spotify per escanejar. Això estava, a la gent, a sudaderes, que la gent ho fa aquí amb el QR, no sé què se diu, Sí. per el podcast. Hem de fer merchandatge. Hem de fer merchandatge, no en queda d'altre. Ja, però. Ja. No sé com ho heu fet en les deixones de Sant Roc. Una taula per les deixones de Sant Roc i l'altra per el podcast. No, nosaltres, mem, ara aquí volem de posar serios, eh? Ai, Aquesta darrera setmana ha estat la Mobo Fest, no sé si heu anat o no. només he anat un dia. Però... Jo no hi he anat. Val. No, Nosaltres van Pack coincidir. complet. Pack complet. Pack completito. Van dir, ja que ho fan a Porreres. Ja, ho entenc, realment. Bé, primer de tot donar sonora bona en el de la Mobo Fest. Va estar molt bé. Una passada. Una passada de festival. No sé, Maria, si ho pot corroborar o... Jo és que vaig anar quan ho van fer Montición, que ja A la Julieta. era superguai. Però he estat estudiant a la Bíblia i veig tinglado que muntaven i jo dic, això és brutal, i em veig llum, jo no som influencer, però tinc complexa de seró, i veig jo llumes i movo i tal, i jo, aquí les fotos. Se van muntar molt Està bé, no? molt guai. Va ser un festival... Bé, podem dir que és festival, no? Va ser Sí, un festival increïble. Només hi ha una cosa a millorar. Una, de cara a l'any que ve. I és que de cara a l'any que ve nosaltres trobam que ja te diré coses podcast Claro. ha de ser-hi. Presentadors, proposar, presentant... Tu t'imagines Rosa presentant en els pets? Els pets. Ja em pots nerviós, eh? Jo no sabria xerrar. Bueno, i si ja arriba... Almenys se fa de jo tampoc. Arriba això també d'Asousa Buah, això i dic, bé, per en van, ja no me sortiran les paraules. Però
És que pot ser xerra, o sigui, que això, ara mateix, encara estic nerviós, o sigui... Pareix, quan miràvem el podcast, això, pareix que surt tot sol, però atenció, o Ai, sigui, que sí. has d'estar fet amb aquesta pasta per fer això, jo... D'aquí una estona encara no respiraré bé. Encara Beu no... un pot d'aigua. No mos hem Aigua. amollat. Tranquil·la. Però bé, avui estem aquí per xerrar, com podeu veure, tot 4 són de Porreres. Exacte, Porreres, No, domina, no sempre. tot 4 duint la pulsera de Sant Roc encara. Bueno, però se va posar ahir. Ja, O però... sigui, Bé, tot 4 tenim tassó de Sant Rat de Porreres, ja està, ho deixem així. Sí, això sí. I xerrant de Porreres, poden dir que comencen les festes de Porreres. Efectivament. Moment més esperat de l'any. És així. Per els porrerencs. Els porrerens, eh? I és una setmana, però Intensa. intensa i de canya a tope, eh? Sí, És de no que- descansar i a tope a tot. Allò m'agradaria que, tio, aquella setmana s'acabàs... No s'acabàs el món, per favor, no. Però Ojo, Maria, ojo, alerta. No. Fake news. S'aturàs, en plan, només, saps, fos que no poguéssim anar a fer feina. Tu ara- Exclusivament per les festes de Sant Roc, però cadascú del seu poble. Que no vengui gent de fora, Exacte. que tingui lliure. Ara ho has dit. Que la gent de Porreres, aquella setmana, tothom tinguera vacances, perquè l'any passat, bé, i enguany també, m'anava, no d'en Palme, però esteu com anar. Bé, no sé si poden dir paraules. Maria, ja està, ja m'ho han tirat. Ja ho han encetat. Spotify, Friends. Però, no, que això, que me n'anava a fer feina i era un horror, no horrible la meitat de coses, me perd moltíssimes coses. Pues hauria de, jo que sé, govern, que posi que cada poble, si gent que està empatronat en aquell poble, pues que tingui una setmana. Totalment. Jo recordo de ser una setmana d'assumptos propios. Exacte. Poder demanar... En lloc d'assumptos propios, fiestas propias. És que és així, és que, bé, jo crec que... És que això és una cosa que s'ha de xerrar abans de xerrar de les festes en si. El sentiment de poble que venen de sa mà en les festes. O sigui, jo ho dic, he estat estudiant a Madrid i jo deia que plorava per una encimada i sincerament és que ningú està entenent res. I jo al principi intentava explicar, però pegada, bé, és que no te lo voy a decir. És que la festa del poble és una cosa que cada poble ho viu de manera diferent. Per exemple, pugen un pi, no sé Ja. on, i dius, bueno, vale, Follança. Follença. follets i d'això. És que... Jo he de dir que quan cont que en el meu poble feim una encimada enorme i que tothom està allà davall duent l'encimada en escrit de s'encimada, pues tothom queda flipant i diu, uau, que guai! I jo, és molt guai, Jo, és molt guai. quan xerren amb el de Palma de la universitat, Bueno, se conversa de ¿cuál es vuestra fiesta? Perquè de Palma no sé si sabeu, xerren en castellà. Xerra en castellà. Vale. I jo dic, una encimada? ¿Cómo que una ensaïmada? I jo, tu te'n riuràs, però ja veuràs com d'aquí 5 anys estarà ple, fora font de ningú, ple de llonguets a Porreres. això és una cosa que fa por. O sigui, jo l'any passat, jo no vaig arribar a l'encimada, dono un titular, Ana Maria Picornell no va arribar a agafar encimada. Perquè i me va empènyer gent que no coneixia de res, que, que tampoc és privat, saps? Però, no sé. No, però això és un problema. Per exemple, a Falanich també passa, Clar. que hi ha una massificació de gent que no és del seu poble. I aquí encara pot anar, a Porreres. Sí. Bueno, Aquí que no l'any se fa. passat, No, té lita, l'any passat, les meves germanes no varen arribar a veure-la, en plan, de fora estaven, me varen dir, i ja passen pena d'un any jo, meus, mos hem d'agafar amb un altre xip, Sí, no. perquè això no ho podem evitar, però fa pena, perquè no és una festa tan bé, la nostra, o sigui, s'encimada que deu fer 30 anys, no, No deu fer molt. és relativament nova, i jo crec Sí. que se va crear per falta de festes a Porreres. Clar. Bueno, que ara, amb tots els DJs que hi ha... Ara mos Porreres sobren. pareix que hem obert la llauna. Pum. I de repente DJs per tot. Això és vera, això és vera. Això sí. L'Hospital de Fe va estar molt xulo, també. Va ser molt guai, molt guai, molt guai. Bueno, i que bé, no sé si hem de començar a dir programa de festes, però és que s'aplica del carnaval, bé, la torrada, que és una cosa sagradíssima, que és l'únic que hi ha d'això en directe, grups. No, el dia 16 també n'hi ha. Sí, Dia dia 16 no ha DJ, de fet. No, Per veure. hi ha Oasis, d'aquí, fan incondicional d'orquestra Oasis, m'encanta. No, i una cosa que vareu dir en el primer podcast, que jo crec que ho hem de fer en ment, i s'atura ara el món un moment, el ball en línia. Increïble. Que s'ha tornada. Per favor. Per O favor. sigui, vosaltres, bé, germana, tu vist si has de xerrar que jo aquí? Tu xerra, Xer. jo ja intervendré. Jo vaig anar fa 3 setmanes a demanar informació a les medones per anar a pillar.
I està oberta, l'únic que van venir 3 o 4 persones més joves i em van dir això és per persones grans, I jo ja ho sé, jo venc aquí. En el principi vaig entrar com si cercava el meu predí o la meva predina, saps? Fos així com si cercava qualcú, però no estava cercant ningú. I anava amb una amiga, no anava jo tota sola ja. A l'aventura, Maria. I me'l van dir que podem anar quan vulguem, que agafem una taula. Jo faig un llamam a que si qualcú m'escolta del podcast, si qualcú me'l vol acompanyar. És que sempre m'equivoco i dic que és mango, i no és mango, no és melones. Són coses diferents, no? No, ja veig que passarà el mateix que jo en les discoteques. Ojo, alerta. Però és un pot diferent, el mango i el melones. Cercant coses diferents. Però bueno. En veure és un planazo, Anar a ball en línia. És que, bé, ara ja anava a dir nom dels meus amics, si no vull aquí tampoc. J. Punto, J. Punt. Sí, tenc un amic que m'ha dit que mos acompanyarà, però estic intentant extorsionar per anar, almenys una estona, pot anar a sopar i som un tot molt bé, aquesta gent. És que pots enxerrar de lo ben muntat que estan els plans de les persones de la tercera edat. Sempre. No, és que jo ja espero ser una altra persona, és que me sento identificada. Però una organització increïble. Nosaltres no mos organitzem tan bé, joves. Pensa Que tu, va, pensa que tu. va. Però bueno, el ball en línia de la torrada jo crec que és el millor que hi ha a la festa. O sigui, l'any passat vaig haver d'anar a canviar-me la camiseta perquè havia suat tant de ball en línia que duia suor per tot. Bueno. És que, a més, crec que també és un moment en què és ball com a per gent més major, però a la torrada mos unim gent més jove, els nins també, gent un poc més adulta, i és com que feim una pinya que els majors m'ho ensenyen a nosaltres, perquè jo no en sé, jo segueix en el que veig a davant. Que jo no ho sabia i resulta que el mateix ball per tot. A molt semblant. Van canviant. Sí, van canviant. Però què Jo anava a vaig dir? pensar- Jo dic, com sigui el mateix ball per tot i en 2 anys encara no me l'hagi pres, és que és o ball molt tocat en ser mojitos o... Que pot ser. Que pot ser. Però bueno, ara aquí farem una pausa i farem una així ronda ràpida. Millor moment de totes les festes. O millor dia, millor activitat. Qui vol començar? Comences tu, Maria? Jo puc començar, perquè, jo crec que moment, i ja no encimada, predi, o sigui, moment filharmònica, baixant, escoltant la matinada porrerenca, que jo ja, és que, no sé, ja és pell de gallina, jo és aquí quan m'emociono. Jo, és que, bé, ma mare, si veu això, em dirà, és més curta, perquè sempre que faig això, és que jo ho entenc, hi ha gent que no té aquesta emoció, jo la tenc, què he de fer? Ja som, Els porrerens ho tenim, l'emoció aquesta. Bé, ma mare també és porrerent, que me diu que som una bona tinga, però... Però, s'ha d'entendre aquí un break que coincideix el dia de la matinada porrerenca amb el cumple d'una servidora. Diré que no ho volia dir, però he extorsionat un poc perquè un mollet significa un mollet. Pues sí, jo faig el cumple dia de 7 d'agost, és que més, és que tenc els sentimientos a flor de piel. Ja sona la matinada porrerenca i sent que és el meu cumpleaños, no m'entens? Hombre, normal. És que... Però, Marga, vols dir tu el teu moment? Perquè jo ara ja m'anava a llançar també i... Llençat, jo encara el pens. Llançat. Sí. Cada instant és un i no repetirà, o sigui que... No, jo pensava, estava entre 2 moments. Estava entre el moment de l'encimada o el moment de la matinada porrenca. I afegiria un matís aquí el que ha dit na Maria. Jo diria la matinada porrenca en el moment que veus la filharmònica que passa per plaça. En el moment que ja veus les camisetes verdes per allà, dius, pell de I gallina. en el moment que sents la primera nota ja dius, ja està. Hem arribat. La traca, també. Sí. Sí, és que se traca del final ja. Però en el moment que després va, és com a inici d'anar a cercar l'encimada. I aquí ja és com, vale, ha acabat? No me lo bo. Bé, no bo, que és tot bo, però... Però pareix mentida, tu vas per plaça i dius, hi ha gent tota, la gent que se concentra per treure l'encimada. Ja. Més normal que està com a mínimament controlat, el Han tema de fer puesto. d'entrar i això. No, és que una locura. Però una locura. Jo l'any passat... És que jo també tinc molt en ment l'any passat perquè és darrer. Hombre, No, i que després de 2 anys que pots enxerrar del Covid. Exacte. Que jo... és que va ser... Fem una d'aquestes... No sé què se diu, videollamades grupals... És party time. Era party time. Sí. Era increïble. Pues, em varen fer un en ses nines. I en el moment, jo, fins des de... O sigui, jo era dia 16 d'agost i pensava que m'oferien una sorpresa. En plan, encimada, saps? Jo, fins Tu, al darrer espera't moment... unes quartes d'encimada. Fins al darrer Ara ho diran. moment, fins al darrer moment, jo vaig dir, no, és impossible que se cancel·li l'enroc. És impossible, és impossible. I quan vaig tenir
un poquet de llum, que les meves amigues estaven cansades d'allò. Que patata i de cap... Ai, que Maria, és que no podrem publicar l'episodi, Tu em sap molt de greu. Ara sí que ma mare me renyarà. Som una persona gran independent, però és que això... La qüestió, que quan vaig ser conscient de que hi havia una petita possibilitat de que no s'ha fet l'enroc, pareixia que estava malalta o alguna cosa, de molt que plorava. Pues jo he de dir que en les meves amigues m'ho varen negar a que no hi hagués l'enroc. I varen concentrar com a 5 festes Danger. a una. La de Spa Bingo Carnaval Torrat. M'encanta. No, el cap m'acaba de fer... La dues neurones acaben de fer connexió ara i no quadra, això. És a dir, varen quedar un dia. Això ho varen fer els 2 anys que no hi va haver l'enroc. Varen dir, impossible no tenir l'enroc. I varen dir, feim algo que junti tota la setmana de l'enroc en un dia. Què feim? Pues, pa bingo, carnaval, torrat, perquè mos encanta anar en el pa moli solidari que fan el bingo. Sí. Mos encanta. Tornarem aquí. Després anàvem disfressades per fer o no en el carnaval d'estiu. Després, que m'he dit, torrat perquè fem verbena de la torrada. I després, el darrer any que ho varen fer, també van posar la bandera i l'encimada, òbviament, que de final tenim l'encimada i fem el ritual de l'encimada. S'ha de Vos dir que van ja era muntar legal. molt bé, ja. S'ha de dir que M'ho ja lo era passaven legal. superbé. Ja era legal, això t'anava a dir jo. És que, clar. Perquè és que... Sí, És igual, si fos il·legal ja. Crec que en l'estiu 2020-21 et sopars. Bueno, de què xerràvem ara? Bueno. Ja prescrit. Ha prescrit, això, sí. No Vale. fem mal a ningú. Ningú va agafar Covid ni res, Ningú, no? ningú. Pues ja està. No, aquí va passar... Bé, no ho sabem. No la creurem. Estem tots bons i sants. De moment. I vosaltres? Jo vaig dir aquest moment de sa... Jo al meu moment diria que és el primer dia, es la posada de bandera, que és ja, vale, comencen les festes, ja és hora de mentalitzar per l'entimada Ja. i passar totes les festes amb aquesta emoció. I passen superràpid. Sí. És una setmana de non-stop. És una setmana de... No en surts d'una i entres una altra. I l'altre dia en xerràvem de que, jo dic, tio, és que ha coincidit, que supos que ha coincidit altres anys, però jo no hi anava mai, però ha coincidit la nit de por i el bingo. I sempre s'ajunten les dues Sempre coincideix. Veus, pues, enguany m'ha pegat, bé, jo som una cagada, mai m'havia cridat atenció a anar a la nit de por, però enguany m'ha pegat, però és que clar, la meva personalitat és anar al bingo i ballar un poc, saps? I ara què faig? I mirar menys si guanyo res en el bingo, saps? Jo no tenc cap dubte d'on aniré, En el bingo. òbviament. És que, no, ara estic... La nostra personalitat se basa en persones majors. Ho som. Bingo. Ball en línia. Torrada. Mango. Això no, títol. Si jo me vaig fer el TikTok amb la discoteca n'hi haurà un en sa mango. Jo, bé, és igual, no xerraré més d'aquest. Però s'ha de dir que en general les persones de poble són bastant persones de la tercera edat, en general. O sigui, jo només espero perquè trobo que encara no és el moment, però treure la cadira a la fresca. O sigui, no és per res. Encara no és el moment, que vol treure és hivern. No, però Ah. no és el... Jo què sé, m'estic més anar a la platja, m'entens? Vale, I no claro. anar a la platja de Porreres, que pots xerrar d'aquest posto cultural de Porreres Que ha sortit per la notícia de tot, eh? 1000 vegades, o sigui, jo el dic, S'ha de jo el dic que hi protegir. ve 3 i si gent ho coneix. O sigui, dic la platja de Porreres, si queden un poc així, després diuen aquell com un mural mal fet, i dic això. No, mural no, platja de Porreres. Diuen, Que, res de mural. que damunt, en l'estiu, sempre està vigilat, eh? Sempre està ple. No, és que, bé, això és el que anava a dir, que no ho hem comentat, però no Marga i jo som veïnades, i ja tenim un cantó, que serà la nostra platja de Porreres. en el futur. Serà. És que... Però Ja jo- podem pensar on feim el dibuix de la pròxima platja de Porreres. Home, jo crec que en el vidre d'això... De fort? D'això no crec que els faci molta gràcia que plantem No. allà un grafiti, No, però, no. ojo, jo que sé. Esteu convidats, eh? Això Ja t'anava a dir. ho sé, ja ho sé, Jo m'ha pegat és més o menys a prop, T'anava eh? a dir, Sí. t'anava a dir. Però bueno. Res. Ara que ja hem encetat un poc el sistema de Sant Roc, també volíem demanar o treure el tema de per què Porreres és diferent en els altres puestos, amb el tema festes. Bé, començava vosaltres. No? Sobre opinions. Nosaltres, És perquè la gent és increïble, i punt i final. O Jo és sigui, que- les festes les fan la gent. I el sentiment, perquè, és a dir, nosaltres podem estar que no en xerram mai, però mos coneixem.
hem anat a escola junts, Sí. i no fa falta aquest moment presentació o aquest moment no sé què. Tu te veus a les festes i són germans. És que Exacte. malament no hagis anat a escola junts. Vosaltres vos heu fitxat mai a les quintades? Les Ja, quintades... ja estem votant d'un puesto a un altre, però és que, vos ho juro, la vida de poble no dona per tant. Tot és acció-reacció, tot va rapidíssim. Oh, tu no acabes de sortir de casa teva i Radio Patio estàs a l'altra punta del poble xerrant ja. No, és una locura. Això és un altre tema. Això és un altre tema. Això és que hi ha molt per Ja xerrar. massa n'hi ha. Però és que a Porreres tu surts, vas a un bar mateix de plaça, te seus allà, venen dos, com va bé, fem un cafè, au. Moments, Can Botera, en el seu temps, jo crec que no he vist taules tan quilomètriques, ni la taula dels apòstols. Era brutal. És que La juntada de Can Botera. Però gent més random, Sí. Sí. I després vaig xerrant i tu dius, sí, és que són de Can Llorità, no sé què, i dius, anau filant, i és que resulta que sou cosins d'en fora. i vosaltres flipant, i després també la típica persona que està en el cap de la taula, no, jo és que venc de Selva. I tu, vale, Que som amic d'en fulanito, i tu, i ja sou germans? de tota la vida, com si haguéssiu anat a escola dels 3 anys. Sí. És molt fort per això. Jo crec que les festes, man, també nosaltres les vivim diferent perquè som d'aquí. Però jo he de molta gent de fora, tinc una amiga que és de Puigpunyent i sempre que ve és que ho diu, però sigui la festa que sigui, l'altre dia va... Bé, l'altre dia. Això és un altre tema, dir l'altre dia quan fa 2 anys aproximadament, saps? L'altre dia de pagès és qualsevol dia, entre els que vares néixer i ahir. I no, així és. Va venir a no sé quin dia i ella flipava de que plaça estava ple, la vall d'unes faroletes, que això sí que és cultura porrerenca, i també flipava. No pots venir a Porreres fora haver anat en el farolet. Bé, És el nostre ADN. Sí. ho és. I és com a safe place. O sigui... No comencem a xerrar de safe place, que Porreres Porreres és està... un safe place. Porreres és un safe Tot place. en si ho O és. sigui, No, no és clar. Bé, ja tinc una preguntida. Vosaltres que heu viscut a fora, és a dir, el sentiment de les persones en si, tal qual, no són el mateix d'aquí, que és el que més heu enyorat de heu anat a una discoteca perquè supos que allà no hi havia verbenes o si n'hi havia tal... comença tu, germana. Bé, jo he estat a Eivissa, verbenes, poques. Però jo el que m'agrada de sortir de festa és... Bé, començo per aquest tema de la festa. Jo el que m'agrada de sortir de festa Totes és... les converses ja mateix m'estic començant a preocupar. Així mos allunyant del concepte de que som gent major, saps? Vinga, va. Pues jo el que m'agrada és sortir i anar amb el meu grup, però una vegada ja trobar altra gent i posar-me a xerrar pues, amb gent random que conec o que me faig amiga en el moment, però trobar gent coneguda. I jo, clar, allà no conec a quasi ningú encara. No conec a quasi ningú. I era com entrar a una discoteca, estar amb el grup que anava i com a, no sé, mirar com a per tot i tanmateix no trobaràs a qualcú conegut aquí, No. rarament. Però Sempre trobes un mallorquí per tot allà on vagis, eh? Eivissa està ple de mallorquins. Això, Jo vull tot fer un segur. incís aquí. Jo he viatjat molt poc, però vaig anar un pic a París fa molt d'anys a Disney i vaig coincidir amb aquest home d'aquí. A veure... Mos vam veure a l'aeroport i nosaltres, no sé què tal, anava a París, sí, guai, no sé què, i mos trobàvem a A Disney. Disney. I nosaltres... Jo dic, però que... No havíem Quina xerrat, o sigui, coincidència. la família no són amics ni tal, per fer un... per programar un No viatge. havíem programat el viatge junts. I mira que te pot trobar 1.000 persones, mos van trobar els porrerons a Disneyland París, que ja teníem una edat, ben que no eren ni petits, no tenien 6 anys. No. No, i anàvem perquè Però- li va fer il·lusió als pares. Sí, Disney jo crec que no t'hi té fa- edat. Disney, jo crec que Disney se veu diferent si tens 6 anys que quan en tens 20 que quan en tens 50. És que bé, sí, tothom disfruta per allà. És que no és el mateix anar-hi quan ets petit. No me'n recordo de res. Jo tampoc. I mira que no fa tant, tampoc. I val 2 bes? És que jo el dic de mon És pare i molt mon car. mare. És caríssim, eh? Però no en recordar-me de res. O sigui, jo tinc una foto amb en Mickey i en Minnie, no me'n recordo de res. Jo crec que no tenia ni en mini. Amb en Miqui ja sé cas. Que havia de fer una cova, que tenia un lloc especial per fer-se la foto i dic, ni que fos aquí. Qui te pensa això? No, però això és una qüestió de quan vas de viatge sempre trobes porrerencs. És molt O sigui, ja no mallorquins, porrerencs. És que n'hi ha per No tot. te'n pot anar enlloc. De No. plegat no te'n Què pot va? anar enlloc. És vera, això. Te Ni pot trobaré. fer res. No pots anar enlloc ni pot fer res. Tot se sap. El que xerraven de Radio Patio... És que Radio Patio fa molt de mal. Radio Patio, Radio Calle, tot. Ràdio en general. Ràdio... No,
Aquí a la ràdio l'estimam, l'alabam i mos encanta. Formant part. Formant part de la ràdio. Som ràdio. Som ràdio i si que no vol dir altres coses, som ràdio. Però sí que és veritat que en el poble sobretot se desvaria, no desvariar, però jo ara li conto a Rosa, li dic, Rosa, que aquesta festa vendrà la meva cosina un dia de festa i quan la notícia ha arribat a la peluqueria Tonyita de baix del carrer d'allà baix les notícies envia el teu lota de mal i presenten els seus pares. Cert. És molt així. És que és tal qual així. I a mi ja me fa molta gràcia perquè... bé, després ja aniré a la pregunta que has fet de quan estàvem fora del poble. Però és curiós perquè en el primer programa ho vareu dir, que vosaltres sou amics de tota la vida i segur que ho hauran juntat 1000 vegades. I jo també tinc bastant d'amics i és que cada setmana estic amb un diferent. I és en plan, estic amb el mateix des dels 3 anys. O sigui, cada setmana, quantes vegades he estat en cada vegada? O sigui, vaig anant i vaig tornant amb ells. En tens un cada dia. Sí, és vera, que després ja arriba un poc a s'entén. Després, quan ja t'arriben a veure, nosaltres ja s'han acostumat a veure'ns junts i ja... Clar, però és que és vera que hi ha un procés de... Però sempre hi ha la típica tia en els sopars que te dirà, t'agafaràs de la galteta. Que han dos els gelots? Que han dos les lotes? Jo sempre dic, un per cada dia de la setmana, menys diu menges que descans. Segons aquí no ho puc dir, però per culpa li vaig dir una tia meva, em va dir, això? I jo, no, és broma, és broma. O en el mercat, jo com un pare va de mercats i tal, sempre me diuen, persones que no me coneixen de res, tu crec que ja te diré ara la meva vida. No, és el típic tema de per treure conversació. Sí, però és un tema com de raro, no? Per treure conversa, perquè pot dir que t'ha d'estudis, que també, mira, si te van com a school, pues és un tema també difícil. Però... És que, en veritat, avui en dia és molt difícil treure tema de conversa. És que... Què dius? Fa bon dia. Saps què dic jo? Saps què dic? M'encanta quan dus els cabells. Sempre dic Ai, això. bona queixa. M'encanta quan dus els cabells. I si du metges o alguna cosa, on te faig els metges? O sigui, ja... Que, si vols dir que alguna vegada no m'agafem. T'anava a dir. Ara ja. A vegades és de veres que ja som un poc friqui de ser metges i aquestes coses. Saps que valen de molt. I sempre ho deman. Però a vegades sempre... m'agrada aquest corte que dus, tal i qual. I la gent... Perquè més puja l'autoestima la gent. A corte o roba, jo també la típica de... Buah, m'agrada molt aquest jersei, d'on l'has comprat? Exacte. Que no m'interessa... Perdona-me, no m'interessa una merda. Si però vols bueno, anar-hi. quedes bé. Per fer cas. Per fer cas. És un tema que... És que jo... Que o sigui, bé, nosaltres, jo no se m'ocorreria anar a Rosa i dir-li que i nòvies... No. Però això ho s'ha de demanar més la gent major. Que te coneix un mínim, No. no? Claro, Sí. però ho demana la Ara gent ja- que no te veu. Tipo, que no sap res de tu. I és com se pregunta per saber-ho tot en el moment. Perquè aquí estàs de nòvio i ja li comences a xerrar. No tinc nòvios perquè estic estudiant, no sé què. I aquí ja comences a fer el patró cap enrere. Bueno, seria molt fort. Que algun dia ho hem de provar. Quan vos diguin, no té nòvio. No, i posa't a bramar. Jo m'encantaria. O dir, és que m'acaba de deixar just ara. Posats les batxes, jo no sé per res, ningú m'estima. Això, poseu en pràctica, ja m'ho dieu, els oyentes que m'ho escolten. Això, ara saps què hem de fer, Rosa? Hem d'agafar telèfon i m'ho hem de posar per Sant Roc, persona que trobem rei, reina, que tens el lot, o lota, La gent que no coneixes. gent que no coneguem. Així tal qual, Obriu aquí un telèfon. Obrim- Ho heu pensat? Obrim un telèfon de consultes. Consultori. Consultori. Faríem bé atendre que necessita prèvia dels metges. Seguríssim. Sí. Ara que hem encetat un meló també, que em poden xerrar, No xerrarem de la El tancarem, el el tancarem. tancarem. Que jo... Melones. També volem aquest meló, nosaltres. Pots enxerra de que... Jo me vaig donar compte en el darrer episodi. Tot el dia, tot el temps, l'hora que durava 50 minuts, era poc s'enxerra, poc s'enxerra. És que pot ser en xerra, o sigui, nosaltres poc en xerram. Que no m'ho havien sabut tanta estona. Bueno, sí, per bars i això sí que reclam un món, però... Heu vist l'avió del podcast? No. L'avió del podcast és increïble. Les converses... Oients, no sé si heu vist l'avió, me supos que no, però bueno. L'avió és algo semblant com a les converses entre amics canvien el món. És així. I nosaltres no sé si ho farem, però xerrarem. Idees en donarem. Exacte. És que això m'encanten aquestes converses. Sí. Que a més, ja quan dus una o dues copes, moment que tu te penses que estàs arreglant el món, saps? Te poses a És xerrar que- amb els teus I a amics. més te poses més sentimental. No, Encara.
Més- increïbles. És que Més, en un període de més copes, emoció. quan qualcú te diu una idea boníssima, diu, bo, la feim. En aquell moment ja fas un grup de WhatsApp. És que nosaltres l'altre dia teníem ara ja ha acabat a zero, Sí. però No farem spoiler. no farem spoiler perquè no sabem si s'ho farà. És el que, per carnaval d'estiu, que per cert ja sabeu de que anireu disfressats. No, jo Jo- encara no ho he decidit. Ja ho tenc mig enllestit. Vosaltres ja ho teniu pensat. Sí. I és això, el grup, molt raro. Però enmig de saber ben a mateix, jo, va ser, uau, no, però si podríem fer, no, tal, i ja, el grup de WhatsApp, tot una fet. Si heu de superar el disfraç de l'any passat, és molt complicat. No donaran declaracions. Jo Era xulíssim, tio. vaig veure arribar i dic, ni de puta conya. És que jo... I va aguantar tot el vespre. No, i lo fort és que, mira, xerrant de les preguntes rares de si tens nòvio o no, aquí de baix dur roba. Tu te creu que jo tu, José Ramon, te diré, dur roba no dur roba? Joder, Ramon i Porrero n'hi ha que ni un. És que, claro, perquè deixar de José Ramon, decidir que Joan Toni ja n'hi ha molts, però José Ramon, carinyo, no te diré, jo, claro, que dur roba aquí, o sigui, m'estàs contant? I bé, vaig... Que t'interessa, que és que vols saber. Guinyo, guinyo. Jo de més uns afortunats, ho sabran. En plural, ojo, aquí ja no Ui, ja m'hem enxispat, jo. Obria portes. Ja un parell de... Però va ser molt... Jo fa anys que hi volia anar, però ningú no trobava aquella mà amiga que m'ha donat la mà. Jo necessito un poc de recolzament, a vegades. He anat tota sola amb una tavel·la a pescar, però potser era un poc així. És que no ho has dit, però és que la gent no ho deu saber. Sí, jo crec que és que m'escolten de Porrera sí que ho sabran, però Sí, és que és que m'escolten no de fora... Sí, l'any passat, bé, a Porreig se fa un carnaval d'estiu. Crec que va ser l'any passat el primer any. Sí. Va ser No, Sí. no, Se se fa a plaça. Sí, Ai, Ah, sí, vera, sí, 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 ai, sí, vera. és vera. moment, lapsus. Però jo Molt me'n van Però canviar de que- lloc i Sí, era ja. nou, festa nou. però jo me'n recordo que quan se feia a plaça, l'únic que veies era socorristes, al·lots amb un banyador vermell fora camiseta, en ses ales de Cupido. No, i ho has de dir, Sempre menor el d'edat. Perquè... Nosaltres érem menors d'edat, Sempre major d'edat no molt sol posar un poc més de capes de roba. Sí. No, se nota, és com a... És com a... Nosaltres, la nostra època, ja la vàrem viure. Que aquí també un tema tractat que van tractar el primer episodi, nosaltres, gràcies, que fins als 15-16 eren normals. Ho dic perquè ara ja vau parlat de 12-13 anys, en el vestit de Cupido, banyadors vermells, o eres de sol, d'aquestes així, de bussejador, quasi. I les ales de Cupido penjades, fora camiseta, que la típica te diuen la fletxa així, i ja venen a dir-te dues coses, jo és que no puc, ja m'atreu de polleguera. Les formes de lligar, també... Això t'anava a dir. És un altre... O sigui, jo te juro que a partir d'una edat que no sé ben bé quina és, però se nota molt la diferència. O sigui, és una locura el canvi generacional que ha hagut. Ja no, jo no sé si està influenciat també un poc per la música, perquè nosaltres no varen creixent tant de reggaeton, saps? Exacte. Nosaltres... És que nosaltres van créixer molt de roca. No, i espanyolades a tope. O sigui, pop espanyol... Una vez soñé. Bueno, Però sí, la forma de lligar és una cosa que dius... No. Però bueno, saps? Un altre meló que no obrirem ara. Però el carnaval d'estiu que l'any passat, tres amigues vàrem anar amb una tabola com si acabassin de sortir de la dutxa. I això jo és que no sé, jo supos que ho vaig veure per Pinterest. I a base d'insistir, perquè enguany hi volia anar a Petra, però no vaig trobar recolzament tampoc. Ja m'ho arribes a dir i ja me'n poso una tabiada i vaig a Petra. Fora bromes, els meus amics, que no fa falta dir ja qui són, ho sabreu, els he estat insistint tot l'any perquè jo vull anar tots de bola. Ja ho moll aquí. Jo crec que podem canviar el carnaval d'estiu de Porreres per el carnaval de Taboles de Porreres. Seria molt guai. Tothom de Taboles. Temàtica tavala. Temàtica tabola, Sí. temàtica bata, temàtica cu, bata. Temàtica sortim de la dutxa. Claro, cadascú surt... Sí, Amb els patitos. un pel també, benvingut, cadascú que surt. No, mem, però ara per dir que no. Si és temàtica sortit de dutxa, com que venguin socorrito aquells així de floretes. Bueno, bé, això, i vam anar així l'any passat i la gent molt feia fotos. Hombre, és que era digne de mirar, Era, Era el millor disfraç. I jo, lo millor, és, i ja t'ho he dit abans, que tota la festa va durar la taveola posada. Bé, molt anàvem ajustant. I Bueno, com que- a poc, però jo, o sigui, n'hi hagués un poc passadet, si l'hagués duita, la taveola s'hagués començat a desfer, jo me l'hagués contat així de mala manera. S'ha de dir que suàvem, eh? Hombre, S'ha de dir... també s'entén.
Però bé, també com que dures pel recuit, perquè no se te vola pels cabells. No. Ja no te fa calor. És que era un completo. Bueno, ja veurem enguany. Podeu dir així un mini spoiler o... Som més. Ha sonat això? Ja està. Ja està. No, és que ara Ja tens molt de hype. jo també. No em falta res. És que són aquí ja les festes. És que queda menys d'una setmana. És que... És aquesta setmana. No, Bueno. la següent. Dimecres començar? Dimecres. No estic mentalitzada. Dimecres poden ser I el pendent. que m'ha sabut greu que això no et s'enroc, però no s'ha fet sembat. Ha hagut ser molt bo. Ja, però... Tantes coses. Ja, és que sí, pot és que acudir. Porrera no pot aguantar tota la cultura mallorquina. És que a pobles voleu despertar un poc, també, d'altres pobles. És que tot Porreres. No, bé, va bé. Això però t'anava a dir, jo, és que Sagrat. segon que se faci Porreres, encantadíssim. Sí, millor. Però, bueno, també els veïnats. No, Hombre, jo a Porreres l'únic que trobo a faltar, clar que t'he trobat a faltar, és un concert d'estiets. No. Jo, tot el meu respecte, que t'arres su, tots els que venen. Que pot o R tothom. Tothom, tot el nostre respecte, anirem i els recolzarem sempre, música en català, però... O sigui, enguany era un any per dur tiets, na Totalment. Musca, 31 fam, na Julieta que ha vengut, però no... Ella diu en el concert, fa molt que no fa un concert en un escenari tan petit. I jo, clar, és que... És que és a Monticion. Clar, però... Dóna gràcia de tocar a Monticion, ostres, que Monticion, punyetes. Sí. No tothom té aquest És privilegi. un luxe. Era molt guapo, però Que bueno, a Monticion ha tocat en Joan Dausà, pots en Pots en xerra. Sí, i molt Pots en més. xerra. Pots en xerra. No, però des d'aquí fem una crida pública Sí. que volem tiets, musca, Buah. figaflaues, Fuà! Vell. 31 fam. Si ho hem d'organitzar, nosaltres ho organitzam. Però, per favor, veniu a Mallorca. És una loca. Sí, és que no venen. És No que venen. a Porreres tindreu les portes obertes. No, és que Porreres és que vostre, és que podeu quedar a dormir a casa meva. És que Sí, ja està. tenim un hotelet, fins i tot, però queda més hotelet. Sí, és que... No, és vera. Jo me pensava, t'ho juro, me pensava que l'Ajuntament m'ordenaria una sorpresa. I de repente... Ets sorpresa, crec. No, però estia... Bé, que tot el meu respecte a que m'encantes, però... Bé, com si aquí... Però és que estiets, enguany era un any per dos tiets, no han vengut. Mira, Estan aquí? venen els tiets enguany a Mallorca, a Porreres precisament, i feim una sardana Jo que no arriba sé. de Nereva a plaça. Jo em vull aprendre. Jo em vull aprendre. Ja també. Nosaltres que vam intentar fer-ne una en el campament de l'esplai. Tenen a plaça. Ja mos imagines concert una banda. Tu t'imagines? No, és que anem a la plaça perquè m'ha tocat el tiquet de plaça. La gent així fent la sardana, voltant pel carrer de l'Hospitalet, per la plaça de Toros. Hi hauria una gentada. És que això també és una cosa que jo volia comentar, que ja tornem, perdona. Si has de comentar alguna cosa, digue. No. Jo, Xer, el que has dit està fora. Hem pegat molt enrere, ara. Digue'l, Maria, digue'l. Quina és la teva perspectiva? És la cultura. O sigui, nosaltres estimam la nostra cultura. Hombre, I si no l'estimem nosaltres, qui l'estimarà? No, vale, és que mos toca estimar-la, però personalment a Madrid no tenen cultura. És a dir, tenen un altre tipus de cultura, però allà també tenen xulapos i xulapes, o sigui, tenen una... És la seva festa, com el nostre ball de bot, doncs tenen la festa. I jo quan va ser Sant Isidro, que és el seu Sant Roc, jo tenia unes ganes d'anar a veure la cultura i d'anar a veure la gent que és d'allà, com l'estimen. Hi havia com 3 persones vestides amb el traje de xulapo i xulapa, o sigui, no hi havia aquest moment cultural. Nosaltres, molt volcam, amb sa... Sí. O sigui, no sé, vaig trobar a faltar... S'encimada del que vol camp nosaltres. Sí, no, això... No, alerta, no l'hem de La volcar. transportam. Sí, volcar no l'hem de volcar. Però això, vaig trobar a faltar el sentiment aquest cultural que tenen. De propietat. Sí, que tenim Exacte. nosaltres. Estima, perquè... O sigui, de cultural, gràcies a Déu, és molt ampli del cultural, però de Mallorca, concretament, en la llengua... Però sempre és, vagis de viatge, vagis a viure qualsevol banda, agafar avió, quan t'arribes, oh, que guapo, no sé què, quan tornes. Primera frase, quan l'avió toca en terra. Com Mallorca no hi ha res. I és així. Punt. Jo no ho havia verificat mai, perquè no m'havia fet il·lusió tampoc anar a estudiar fora ni res, però clar, no he tingut més remei que anar a fer feina a fora. I dic, correbor, que com ca meva, enlloc. I la gent me diu, ja veuràs que t'encantarà, menys encara no voldràs tornar. I jo, cada dues setmanes soc aquí. La gent me diu, però què fas? Està més aquí que jo. I? Qualque poble.
És que... Ho pagues tu. Pues ja està. És que pareix que t'han de... No sé, Exacte. pareix que quan te'n vas has d'estar 3 anys a tornar. No, jo... I no ton cada dia, perquè, perquè si no... Exacte. Hi ha gent que ho fa. Sí, Hi ha gent que ho fa. Sí, Però És quan que- s'està bé que seva, ja està, saps? exacte. A I no Porre- res més guapo. A Porreres, que tothom està bé, tot és tranquil. Bé, segur que hi ha gent que no està bé, que també se respecta, Exacte. però... No sé, quan s'està bé, s'està bé. I ja està. L'únic per millorar és la cadireta, treure la cadireta a la fresca. Bueno, dóna-mos un any o dos. Tu deixa que na Marga torni d'Eivissa, que començarem a mobilitzar el carrer. Va, això t'anava a dir. O un sopar de fresca. Sopa a la fresca. Sopa a la fresca. Pot ser M'agrada. xer. Pot ser xer. Pots enxerra que podríem fer una pamboleada de plaça a l'Iglesi. Jo crec que... carrer Sala, Ojo, de bamboleada. tancam aquest carrer I fem una taringa. Porreres col·lapsa, perquè el carrer, jo crec que... Bé, el carrer Major també, però tancam aquest carrer, jo estic... Buf, bueno, perdoneu. Això ara faré un incís que no té res a veure. Però... Dale, teta, dale. Moment, quarantena, la protecció civil tocant la vieja Maya amb els altaveus del cotxe de protecció civil. Això, si no passa per res, on passa? O sigui, jo sentia la vieja Maya i dic, què? I vaig treure, te vaig escriure, te dic, tu estàs escoltant això? I vaig treure els forats, vaig treure els copes de finestra i vaig, la protecció civil, és que visc la protecció civil en aquest moment, de gran del poble. Jo, aquí l'únic que me va salvar la quarantena va ser un veïnat nostre que se va començar, tenir un altaveu d'aquests de metro. Hòstia. Ai. Maria, que mos tanquen el podcast! I se posava música i jo me'n recordo estar en la terrasseta de ca nostra amb el combinat d'una ginebra que teníem per ca nostra de fa 20 anys que no era bevedora perquè ja és que no se podia beure i passant les hores baixes. No. I tu te'n recordes quan mo mare i jo bueno, mo mare i jo animàvem al carrer. Nosaltres sortíem a les 8 a aplaudir com bé s'havia de fer per sanitaris i mos paràvem a ballar. Clar, és que mos va caure en confinament que se pujava Montición i nosaltres També. vàrem imprimir, mo mare i jo, papers en la cançó de Montición, la vàrem repartir pels veïnats i vàrem parar amb una altra cosa, la cançó de Montición i la cantàvem. I després, Ai, que guai. i després vàrem ballar Vall de Bot, mo mare i jo 300 anys que no feia que no ballava Vall de Bot, ballàvem Vall de Bot i després quan feia, jo què sé, els 30 dies que estaven confinats, vàrem fer una coreografia, mo mare i jo, amb una cançó d'aquestes que vàrem fer Quédate en tu casa. Anava a dir, so de Resistiré, jo vaig fins ja no vull dir. No, basta ja aquesta cançó. Molt guapa la cançó, molt himne, molt el que vulguis, però se de Resistiré que hi ha 40 artistes que la canten, Basta. pus. Basta. Ha marcat un altre Gràcies per allà. Pues això, m'ha de mobilitzar tot el carrer. No sé si te'n recordes tu. És que Però- ten de Jo és que confinament. quedava a ca meva. Ja, persones. Sortia mon pare i mon mare a ensenyar la representació de ca meva. I jo muntava coreografia perquè no m'agrada vegés. I eres l'única que no la veia. Marga, molt malament. No, Bueno. però coreografia per Sant Roc i això, ja està. No? Haurien de ja tancar el podcast, m'està greu tancar d'aquesta manera, però Que vam amb les preguntes finals. poden fer les preguntes. Tenim unes preguntes curtes. És que, a veure, ara que també mirava el cronòmetre i el darrer dia ja m'ho va passar que nosaltres xerràvem i me van Se va embalar. allargar. Va, demem. Fem una cada un, per bé. Vinga, digue's la primera. Començo jo. Són preguntes ràpides, eh? Teniu 10 segons per contestar. Ai, me fa por. Ja està, ja ho he dit. Va. Si ho haguéssiu de definir amb una paraula, en quina paraula vos definiríeu? Caòtica. Tic-tac, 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 tic-tac. No sé. M'has pillat. Jo ho he dit, però jo no sóc caòtica, però bueno. Marga, una paraula que se de passin els caps, la primera. Exacte, la primera. Ai, no ho sé. No sé, divertida. Jo anava a dir indecisa. Ho som molt, pues sí, indecisa me defineix més. I la gent com vos percep a vosaltres? Amb una paraula. Com diríeu? Pesada. Ala. No sé, sóc molt pesada. No. Gràcies. Que mono. Són difícils aquestes preguntes en 10 segons, no donen. La gent la percep indecisa. Això t'anava a dir. És que... Indecisa, sí. Vale, ben. Quan penseu en Porreres, com a poble, què és el primer que vos ve al cap? Casa. Anava a dir el mateix. És que germanes.
És que, bueno, no hem xerrat que mos referim a germanes. Mos tenim germanes. Sí, que és per culpa seva, però bueno. Va, següent. Si no fos, no Marga, que si no fossis mestre, que series? I Maria, si no fossis treballadora audiovisual, no sé, Treballadora de tal. audiovisuals, que seríeu? Abans tu. Jo és que no me vaig fent altra cosa. Jo vull aquesta professora per meus al·lots. No, però vos ho promet. A vegades que dic, no me veig a una oficina, no me veig a un hospital, no me veig en lloc més que no sigui dins una escola. Vos ho promet. Que bé. Perdona, jo... No sé, diria que algo de davant càmeres, però és que m'ho posa tan nerviosa que no funcionaria allò. Bueno, tu series una actora. Una actorassa. Una actriu bastant bona. Gràcies, però perquè som un personatge. Això, compta per ser gent personatge, compta sents personatge. Però ara, ja, perdoneu-me, però van fer curs de monitors de temps lliure tots junts. Que Hòstia, ai, moro! El que mos va unir. Jo no vos coneixia. Bueno, ara, que encara tenim el grup, compartir viure. Compartir viure. Encara tenim un Tenim un sopar sopar pendent. pendent. Maria! Però això, o sigui, aquí, és que això és el que passa per Rires. Sense cercar, tots tenim un nexe d'unió. Sí. Sempre, qualsevol cosa. I man, poden ser les festes que tots les aixecam perquè, clar, de generació en generació, això és així. Vinga, continuem amb les preguntes ràpides, vale? Tengo. Perdona. A dia d'avui, val? Quina cançó vos definiria més? O, si haguéssiu estat tot el dia escoltant una cançó, tota la vida, quina cançó escoltaríeu? Aquí entra el meu indecís. O sigui, jo no tinc coses preferides, no tinc res ara mateix. És que... Un estil, ABBA, algo. ABBA. ABBA. Sí, M'agrada molt aquest estil de vida. és la representació. ABBA, Mamma Mia, som aquest personatge, Disney... Meryl Streep, Sí, sí soy. Germán. Marga. Jo ara aquí me fareu sa creu, però jo sóc una reggaetonera que quan estic trista, reggaeton, que quan estic contenta, reggaeton. Reggaeton. No, massa intento escoltar altres coses. Bueno, Vos ho promet. Però Sempre, sempre acaba allà mateix. aquest però sempre és criminal. bueno, i que jo vull fer un incís a la música en català. O sigui, Bé, però que m'agrada tot, No, sí, que sí, no, però jo vull remarcar que és un estil de vida també, o sigui, vareu comentar lo d'Antònia Font, jo era a Madrid i no te vaig poder veure, i jo crec que, o sigui, jo els comentava a les meves companyes de pis que volia agafar un vol per anar a veure Antònia Font, i no en tenien res, i un és de Mallorca. Antònia Font és un estil de vida. Però tot això, Antònia Punto i s'acabó. Ja està, sí. No. És que no diré res. No, és que va molt bé, ja està, ho ha dit? Dilo, tata. Fins a tu Ja ho he darreres. Pensa tu darreres. Sí, perquè... Sí, vinga. Vinga, si haguéssiu de ser un moble o un electrodomèstic, M'encanta. quin seríeu? Jo la gelera. Anava a dir la gelera! I això? Per què? Per què la gelera? Perquè sempre hi ha coses bones. Hòstia, és molt bona queixa. Exacte. Jo anava a dir la gelera també. no me l'havien dit mai, era queixa. La gelera del súper, perquè a casa meva... Una cosa bona. No, bé, sí. Ah. Però... És a dir, tu quan tens gana, vas a la gelera. I jo sempre tenc gana. Vaig a la gelera. Vaig a la gelera. Que estic intentant pensar una resposta, però... És que anava a dir la gelera, també. I de deixar en gelera. Sí, el pop que fan a la piscina. Que ara s'ha espanyat i el trobo molt insultant. Molt bona queixa també. I després acabarem per la darrera i ja mos quedaran només dues cosetes. La darrera pregunta, que és la més interessant de totes. Me deixareu més de 10 segons per pensar. Sí, perquè haureu de comptar. Ai, no, números no. No, per favor. Poden fer un redoble aquí mal fet, que veurem si se sent un poc. No se sentirà gent, però bueno. Se sentirà. En quantes persones del poble heu tingut més que paraules? I diu, haureu de comptar. Tot a fora, Pablo. No! Maria, producte local, per favor. És que el problema del producte local Ara, dilo, tata. és que a Radio Patio xerra molt. Hombre, No, això i que sempre ha un nexe d'unió. a tot. Clar, és que dius, ui, trobo guapo aquell, i de sota és cosí de Marga, i tu, hòstia, no sé si m'ho vull ficar dins aquest remenat, saps? I tu pensant, tindrem marca com a família? Bueno, Bueno, això també depèn d'aquí. Perquè... depèn d'aquí. Perquè les pobles també mor de malament amb gent. Hombre, però sempre hi ha els típics piquers. Però bueno,
Ai, no ho sé. I vosaltres? Vos van demanar cap vegada? Nosaltres ara et demanam. Nosaltres feim la pregunta. Feim la pregunta. Això és quan se pregunta de tot vés d'embroncar, no? Jo puedo dar un data estimada, no? Entre 0 i 10. Aquí hi ha un marge molt gros, eh? Així ho deixo. Agafau lo que vulgueu. Bueno. 5 ets a mitja, ale. Clar, i després... I després també hi ha les pel·lícules, o sigui, jo m'amo moltes pel·lícules, Sobre les pel·lícules que m'he muntat en aquella persona, i aquella persona no sap ni com anar, que... També pot ser. Sí, Vinga, sí, Maria, jo- un número. Vale. Un número. Jo no en diré de 10, de 0 a 5. Vale, 2 i mig. Más o menos. Farem comptes així estimats. I ara ja estem arribant al final de l'episodi. Demà mos queda pregunta del públic. Pregunta del públic. Vam fer per Instagram que mos fessin preguntes. Exactament. I hem triat una, perquè no en tingut dues. No tinc molt d'èxit, però bueno. Per favor, Bueno, participeu. Dues? Estan bé. Nosaltres dues, no? I la pregunta era d'Antià i era de com... quin és el vostre sentiment dia 9 a la posada de la bandera? Com ho viviu? Com ho viviu? Tu o jo? Tu, que jo sempre xerro. Jo, el sentiment de dia 9 és com un sentiment de germanor de per part de tot el poble. És a dir, és com un moment en què tot el poble se posa guapíssim aquest dia, se'n va posar la bandera i és com iniciant les festes, tots junts, i això és una cosa que no he dit, però que m'agrada molt de Sant Roc, que és que durant tota la setmana veus a la gent del poble, gent que Ventura no torna a veure en tot l'any, durant aquesta setmana la veus cada dia. Totalment. I després, quan acaba, com a canyor, aquesta gent, i dic, ara, quan tornaré a veure aquesta gent? I no sé, supos que és aquest sentiment de germanor, de fer poble, de veure tothom content, perquè aquest dia tothom està content. Tothom, sí. Tothom fa cerveses, tothom està en els bars estan plens. Vale, canviarem una cosa. En lloc de tothom està content, direm tothom va content. Tothom va content. No, perquè hi ha molt de nins, va. hi ha molt de nins i... També van contents. També- Bueno. Però, no, això. Maria? Jo ho deixo així. O sigui, has xerrat molt bé. Jo, igualment, vull dir, hola, Conco. També ets una Conco. Però també és com un alè, perquè estàs esperant tot l'any i jo no sé si vos passa, jo ja estic nerviosa. És el sus. I clar, és el sus i és com ho fas. Ja ha començat. Ja està. És- Estamos in. Tanques els ulls, els obris i ja ha passat Ja és dia 17. Ja és dia 17. O sigui, és com un moment de... Passa volant aquesta Ja setmana. és dia 17, t'aixeques a les 12 i mitja, un mal de panxa increïble perquè la setmana no s'ha caigut bé. Ma mare m'ha dut la tarta, jo no sé on som. És que poca broma la combinació d'encimada i combinat. No combina bé. No és bona. No passa, no és passa. bona. Però és això, és com... Perquè jo som una persona molt ansiosa, que sempre va un nervi caòtic. I vaig molt nerviosa. Quan arriba aquell moment és com... Vale, ja, S'acabó. tranquil·litza't i disfruta de la setmana. Malament no arribis a tot, perquè com que faig feina, sempre és aquest moment de... Bé, no veuré, fa 2 anys o 3 que no vaig a posar de bandera ni vaig res, i t'ho agafes en un altre plan. Dius, ja està. Ha començat? Jo t'ho gravaré, germana. Gràcies. Ole. Germanor. I bé, ja aquí arribam a les dues darreres coses de l'episodi. La penúltima és pregunta dels convidats. Nosaltres hem de fer una pregunta. Exacte. L'heu pensada? Entre les dues o cada una? No, entre les dues. Ah, vale. Jo què sé. Bé, i l'altra? Sí. No, saltes al final ja. Vale. Ostres, pues no en tenc ni idea, tio. Però en aquí van el pròxim convidat. No, nosaltres, teòricament. vale. Voleu fer preguntes en el pròxim convidat? Fem preguntes en el pròxim convidat? No, de vosaltres. Lo que m'heu dit de... Un pot de coti-coti, no? Sessió patrocinada per els tiets? Sí, això. Què? El que heu dit de número estimat de persones de Porreres que heu tingut a do. Jo faig comptes aviats, entre 0 i 0. De fora Pau, Sempre has de cercar a fora Pol. Jo és que Radio Pati em fa molta por. És que fa por. Jo no ho sé. No, però De 0 a 50. de 0 a 2, puntura a 3, no sé. No te movem Bé, més una cosa, ara no sé quina cosa, que en 10 no, jo no, 10 no. No, de 0 a 10. Jo he dit de 0, però com que de 0 a 0, de 0 a 2, i jo de 10 no. 1, 2 o 3, no ho sé. Hauríeu d'haver contestat vosaltres primer. De 0 a 5.
De 0 a 5 i ja està. 2 i mig. Exacte. Exacte, números, más o menos. I enmig, 2 i la pel·lícula que me van a muntar. Exacte. Jo, bueno, sí. Bé, També he muntat moltes pel·lícules, saps? oh, increïble. Res, nosaltres ja hem xerrat bastant, o no? I encara mos queda. I encara mos queda molt per xerrar. Jo només vos vull dir per acabar que vos ho passeu bé a Eivissa Quintos. Ah, gràcies. No comptarem en això. Això no se contarà. Haurem d'enviar qualcú de Radio Patio perquè m'ho contis tot d'infiltrat. Bueno, van a Eivissa. Quan veniu? Tu estaràs a Eivissa? Ostres, és vera! Setembre. Quan? Setembre, de 7 a 9... Poden dir? Bé. Sí, per tenir dia 7. Spoiler! Ah, no crec que tingui plaça encara. Però no sí. mos facis aquestes coses, mare cap, per favor. Sí, soc ben amb vosaltres. Som de 25. Són Tinc 23... un work pass. Un què? Un work pass. Per entrar als discos. Per fer feina allà en Ah. gratis. Fer feina gratis. No, per fer feina allà en gratis. Ah, bon. A les discos. Quina passada. Cerquen gent a Eivissa, per casualitat. No... Sí. Bueno, Per això me n'hi jo vull vaig. canviar la meva resposta. Jo me veig ser mestre. Jo també. És el que ara anava a dir. Dic, m'agraden molt els gelots, m'encanten. M'encanta Eivissa, la cultura eivissenca. Les perdenyes eivissenques són increïbles, els duré tot el dia. El ball pagès. El ball pagès, increïble. Bé, res, que mos estem anant ja del tema. Sí. Nosaltres mos despedirem. Volíem recomanar avui una cançó també que... Que la van descobrir La veritat és que la van descobrir de Xiripa. de xiripa. Volen donar les gràcies a l'altra música perquè la van descobrir gràcies a la seva pàgina web. I res, és d'un artista de Mallorca que, la veritat, no té moltes reproduccions de Spotify, crec que en té de 120 mensuals, Ara pujarà. però Ara pujarà. ara se dispararà. I res, això és tot per nosaltres, moltes gràcies per haver vengut. Moltes gràcies per convidar-nos. Sí, Jo m'ho he moltes passat gràcies. superbé. Jo també. Si hem xerrat molt... I pues... jo encara quedaria una estona més. Jo també. I res, posant la cançó i ja nosaltres ens veiem estudiant a les discoteques, no? Per ahí perfecte. Adéu, gent tota. Per bé. Gràcies. Adéu. Adéu. Un besito. Un beso. Cels ataronjats que se presenten molt més tard. La temperatura, diu s'estiu, s'ha pronunciat. Molt sorprèn, Espanya fa un sisè individual, però mos passen els francesos amb un doble salt mortal.